Bona tarda, em dic Martí Carbonell i ara, entre tots els maquinistes, dedicarem una horeta a preparar les pistes per poder iniciar l'esquí nocturn. Hola, bona nit, soc el Xavi Reyes i avui hem vingut a esquiar amb la meva família, amb la Sandra, amb l'Hugo, amb el Mauro i amb el Max. I ara anirem a veure com està Masella de nit. El meu primer contacte amb Masella va ser durant el servei militar a la Creu Roja, amb la qual veníem amb l'ambulància i estàvem pendents de si teníem algun servei o havíem d'evacuar alguna persona. Que recordi aquí, el meu primer cop que vaig venir aquí tenia uns 15 anys i va ser en una setmana blanca amb l'escola. Doncs jo vinc a esquiar aquí a la Masella des que tinc més o menys 3 anys. Des que tenia 3 anys. Des que era molt petit esquio aquí a la Masella. Esquiem a Masella de nit des de la inauguració del 2013, amb la baixada d'Antorxes. Doncs la primera baixada va ser la baixada d'Antorxes quan inauguraven l'esquí de nit i el cert és que va ser molt maco, molt emotiu, hi havia molta gent, tots baixant amb les antorxes en fila i veure el paisatge de fons, tota la Cerdanya il·luminat, va ser molt maco. L'esquí diürn és un esquí més d'esport, de natura, de muntanya, i l'esquí nocturn jo diria que és més aviat una experiència més de família, gastronòmica. Una altra de les diferències és que no cal esquiar amb ulleres de sol, podem esquiar o bé amb màscara o bé amb unes ulleres tipus aquestes 100% transparents. Una de les altres avantatges d'esquiar de nit és que no fa falta posar-se crema solar. L'esquí nocturn és un esquí més de concentració, ja que només hi ha llum a la pista. Una de les diferències és que tens que vindre més abrigat perquè fa més fred a la nit. Doncs nosaltres comencem a esquiar per la Puríssima, després venim els caps de setmana i també aprofitem les vacances de Nadal, la Setmana de Reis i normalment tanquem la temporada per Setmana Santa. Totes les tendes de lloguer, venda i reparació d'esquís estan obertes. A Masella de nit pots fer classes d'esquí si les reserves. Per acabar de gaudir l'esquí de nit a Masella, tenim un bar a la Pleta, el restaurant del Pla de Masella i un bar-restaurant a l'avinguda principal d'aquí de Masella. Quan acabem l'esquí nocturn també tenim l'opció d'anar al chill out i ballar, prendre alguna cosa i a vegades hi ha música en directe o DJ. Una de les coses que ens agrada de Masella és la seva proximitat a Barcelona. Després és una estació alpina realment amb molts quilòmetres esquiables, disposem de molta zona de bosc, també és una estació molt familiar i que té uns desnivells molt atractius pels esquiadors més exigents. Pels qui no heu vingut mai a Masella, jo us convidaria a venir. És una estació plena d'atractius que a més enganxa des del primer dia i podeu esquiar tant de dia com de nit, ja veieu.